experiment que m'agrada més aquest any va ser els minerals, perquè m'agrada molt com brillava i perquè els podíem observar amb el microscopi. L'experiment que m'agrada més va ser el del cotxe, que els hi feia molt globus i arrencava, perquè quan arrencava es tirava pets. L'experiment que em va agradar més va ser l'ou, perquè no feia força en caure's. A mi l'experiment que em va agradar més va ser els dels minerals, perquè n'hi havia de tot el món, els agafàvem i els observàvem amb el microscopi. Segon B, grup 2. L'experiment que més em va agradar era que des d'una xeringa a una xeringa acaben passant aigua. L'experiment que em va agradar va ser el de que hi havia un ou que el van posar dalt, que era més gran que l'ampolla, i baixava molt ràpid com si res. El que em va agradar més va ser que vam agafar una pedra i li vam ficar un líquid, i si hi havia poca olla es podia dir que era una pedra calcària. El meu experiment preferit va ser de les pedres calcàries, que agafaven pedres per al pati dels nens, per al pati dels nens petits, i si agafaven pedres i els hi donàvem a la Carlota i els hi, ens hi posàvem el Mauri, fins que, i si sortia pedres calcàries, si sortia bombolla, volia dir que era calcària aquella pedra. L'experiment que més em va agradar va ser el del terratrèmol, que si hi ha un terratrèmol, val més tenir la casa petita perquè no se't trenca, perquè si la tens molt alta se't pot trencar més fàcilment. Ajut! L'experiment que més em va agradar va ser el de l'ou, que per sota es calentava l'ou i anaves baixant com la cara i pum! I al final va caure perquè es calentava la cara. Bye bye! A mi l'experiment que m'agrada més va ser el de que havíem de ficar la nube sobre aquella mena de tuca, que havíem de deixar-hi de la patxona. Ficava mai de la nube, es feia supergorda. I quan li treia es feia supergorda. A mi m'agrada també el buit, perquè veia la nube que s'inflava i es desinflava i era molt guai de tragar. La dels minerals és la que més m'agrada, perquè vaig veure un diamant al microscopi i era com un desert, com una selva. L'experiment que em va agradar més a tu va ser els comunicants, perquè em van impressionar molt com quan hi havia un tub que em comunicava dues xeringues i quan pujava amb una xeringa em baixava l'aigua i a l'altra xeringa que estava a baix em li pujava i es feia una bombolla d'aigua i em va impressionar molt. L'experiment que m'ha agradat més va ser el de l'ou, perquè va baixar l'ou sense cap esforç. Només vam posar l'ampolla de l'ou a la calefacció. Sóc el David i l'experiment que em va agradar més va ser dels fòssils, que teníem que endevinar de què era el fòssil. L'experiment que més em va agradar va
va ser el que havíem de formar un fòssil, perquè ens vam embrutar les mans i crear un fòssil. A mi el que m'agrada més va ser el que vam baixar al pati, vam agafar sorra fina, sorra, bueno, dos vam baixar al pati i vam agafar sorra fina, sorra amb pedres i pedres. Vam arribar a la classe, vam tallar una ampolla i ho vam posar per altra. Primer sorra fina, després sorra amb pedres, després vam agafar una ampolla i vam agafar una ampolla d'aigua, la vam tirar i llavors vam veure com passava del fang per les pedres, la sorra amb pedres a la sorra fina. L'experiment que em va agradar més va ser el de ficar sorra, pedres i fang, perquè vam saber de què estava feta la terra. A mi m'agrada el buit perquè és simple i llavors surt volant perquè surt l'aire. L'experiment que em va agradar més va ser el de la salsitxa, que la salsitxa li van posar una capsa i després llavors, i va ser espectacular. A mi l'experiment que em va agradar més va ser el de Frankfurt, perquè em vaig trobar molt divertit agafar un Frankfurt, ficar-li nom i ficar-li llevat, i va ser molt divertit. A mi em va agradar l'experiment que vam posar un ou a l'aigua i vam fer que l'ou baix floti i li vam posar aigua i sal. A mi em va agradar molt l'experiment de quin got és aigua, perquè em va agradar molt buscar-lo. I mira, em va agradar molt. A mi em va agradar molt l'aire que vam posar, perquè vam agafar una tela de camamilla i vam ficar-li foc i va sortir volant. A mi em va agradar molt els barres comunicats perquè anàvem pujant i baixant i va ser molt xul. A mi em va agradar el fòssil perquè vam tenir que fer un fòssil per després què passaria més endavant. A mi em va agradar molt l'experiment de l'ou perquè l'ou va caure dintre d'una ampolla i va rebentar. I va fer gràcia. Segona, grup 2. Acció! A mi em va agradar les salsitxes perquè em posava com una mena, bueno, batlla, no com es deia, batlla, sí, batlla o algo així, i doncs, llevat, i doncs, quan li posàvem això, veia que estava una miqueta dura. I doncs, A mi em va agradar l'ou perquè es va caure en una botella i què més? I es va esclavar. A mi em va agradar lo de l'espelma perquè ho vam posar com amb un tub i llavors després a la taula va sortir volant. A mi em va agradar l'efecte Venturi perquè era com si l'aire travessava l'ampolla per pagar l'espelma. A mi m'agrada molt quina és aigua perquè m'agrada endevinar. A mi em va agradar molt l'experiment que hi havia una ampolla que li van ficar a dalt un ou. A mi em va agradar l'experiment que havíem de ficar clips a l'aigua i havia de sortir una bombolla. A mi em va agradar l'experiment que vam fer fòssils de argila perquè m'agrada molt treballar amb argila. A mi em va agradar l'experiment dels clips. A mi em va agradar molt quan vam tenir una bossa molt grossa i la inflàvem. A mi em va agradar l'ouest, perquè estava a punt d'explotar. A mi m'agrada molt el cotxe amb el globus, perquè m'encanta fer carreres. Em dic Nora i el que més m'agrada
La pell de l'aigua. Em dic Roberta i el que més m'agrada és l'aire calent puja. Em dic Biel i el que més m'agrada és la modificació de les salsitxes. El que més m'agrada és la pell de l'aigua. Hola, em dic Marc i a mi l'experiment que més m'ha agradat durant tot el curs ha sigut flotabilitat. Hola, em dic Edgar Ferrer i el que més em va agradar era la batalla atmosfèrica. Hola, em dic Gerard Martínez i el que més m'ha agradat en aquest curs ha sigut el cicle de l'aigua. Hola, em dic Gerard Mangol García Marmí i el que més m'ha agradat en aquest curs de la ciència ha sigut la momificació d'una salsitxa.